La Mireia Maestre és una de les persones d'Andorra apassionades per l'esquí de muntanya i així ho demostra als seus perfils digitals. A l'avatar d'avui, les seves fotografies d'Instagram. En quines xarxes estàs? Jo utilitzo tres xarxes, bàsicament el Facebook, el Twitter i l'Instagram. I els que més faig servir són Twitter i Instagram. Quina de totes t'agrada més i per què? I Instagram potser és el que més m'agrada perquè és molt divertida. Poses fotos, ja sigui de coses maques que veus o de coses curioses o de moments especials de la teva vida. Què fotografies? Moments especials amb amics, amb persones que ha sigut un moment diferent i després moments especials doncs, perquè estàs pujant fent rando i et trobes un paisatge supermaco i és que no te'n pots estar. Avui he vist uns petits icebergs allà a la bassa pujant i m'ha fet molta gràcia. Al final és una curiositat. Tens algun filtre preferit? M'agraden els que fan molta sobreexposició, que et donen molta llum, perquè de fet jo no sóc fotògrafa, jo faig fotos i a vegades el filtre t'ajuda a donar molta més llum en una foto que inicialment doncs, potser no tenia tanta gràcia. En recomanes seguir? Bueno, a mi m'agrada molt la Fiona Morrison, és una noia d'aquí Andorra i fa unes fotos, la veritat, molt maques, és artista i la recomano perquè són molt maques, la veritat.